Si el viatge et desordena, fes la maleta intel·ligent també per al cos. Tanquem hàbits socials amb mini-rituals portàtils per viatjar en calma. Ves a l'enllaç de l'avió, clica a WhatsApp i escriu C28 per aconseguir la rutina 7 minuts d'hotel. Abans, però, entrem en situació. Retards, cues i menjars improvisats trenquen el compàs del cos. La maleta intel·ligent té 3 peces: respir, mobilitat suau i reentrada digestiva. A tall d'exemple, després del vol tens inflor, gana erràtica i son tallat. És normal. En lloc de lamentar-te, crea un punt de retorn en 7 minuts. En què consisteix? 1 minut de respiració pausada, 3 minuts de mobilitat, columna, maluc i pit, i passeig de 3 minuts o pujada d'escales a poc després de menjar. Aconsegueix la rutina 7 minuts d'hotel clicant en l'enllaç de l'avió i després a WhatsApp. Escrius C28 i te l'envio.